Anem a veure una mica com es planteja, no? El codi ètic, he dit abans que era un document de 24 pàgines, és extens, no? Diu en la seva presentació, el rector diu, home, es pot llegir tot de tira, no? Com si fos una sinfonia, fa aquest símil, es pot anar llegint parts de forma separada, com si fossin peces de jazz, no? I el que convida és precisament a fer una lectura dels temes que més te preocupin. Quins són els temes que més te preocupen? No ho sé, anem a veure quins temes conté. Després d'un preàmbul i uns elements bàsics del marc legal de la universitat, el que fa és parla en un primer bloc d'integritat. Integritat acadèmica, científica. Un segon, llibertat acadèmica, ho he comentat abans, coincideix amb un dels valors que us he esmentat. Tercer, responsabilitat professional, competència pedagògica. Vol dir que si venim aquí a fer classe hem de ser competents en el que fem. No podem pretendre que vosaltres sigueu competents en una sèrie de matèries si nosaltres no som molt les nostres. Altres aspectes. Honestedat, un tema molt important. Igualtat, privacitat i confidencialitat. Respecte, conductes de risc personal i social. Per tant, una mica toca temes absolutament transversals i absolutament variats. Si fem un zoom d'alguna pàgina, per exemple, allà on parla de teoria intel·lectual i plagi, que és el tema que us comentava abans, és el tema que m'agradaria que quedés subratllat com a tema principal, que és un plagi. Copiar una pregunta, copiar un examen, copiar 3 preguntes, deixar-te copiar, ser tu el que copies, és a dir, hi ha multitud de situacions, un treball, perquè és un examen, i aquí el que fem és, bàsicament, el plagi és apropiar-se d'idees, paraules, obres, o qualsevol altre element que d'aquí l'ha creat originàriament. Per tant, és una definició molt àmplia. I en aquest sentit ens mourem amb aquesta definició. Per tant, el concepte del plagi va associat a el que és una autoria intel·lectual. És una cosa que tu has creat, i per tant, qui te la prengui està infringint un principi bàsic de creació i d'autoria. I aquest és el principi que mou la definició de plagi que aquí tenim. Un altre zoom amb un altre aspecte, el 8è al final, parla de conductes de risc personal i social. Ens va costar uns quants anys aplicar la normativa antitabac, per exemple, que no permet fumar en espais tancats i que, diguéssim, deixa els espais oberts perquè allà s'hi pugui fer. En aquest sentit, hi ha altres conductes, diguéssim, que també volem erradicar de la universitat. L'altre dia tenia un col·lega que va venir als Estats Units, vàrem anar a dinar aquí baix a la cafeteria, i li va xocar molt veure cerveses a la nevera. Diu, ostres, mira, hi ha cerveses. Dic, sí, si en vols una, agafant una entra amb el menú, no l'has de pagar a part. I a partir d'aquí m'explicava, a la meva universitat seria impensable que hi hagués una nevera amb cerveses disponibles pels estudiants, òbviament pagant, a l'hora de dinar. Per què? Perquè, diguéssim, culturalment el consum d'alcohol està relacionat sempre amb actituds, diguéssim, molt delimitades des del punt de vista jurídic i fins i tot perseguides en algun moment. Sabeu que als Estats Units, els que heu estat als Estats Units, fins als 21 anys no pots beure alcohol. És a dir, és una cultura absolutament diferent i a ell li va xocar que hi hagués gent consumint cervesa aquí a la cafeteria i algun estudiant també bevent cervesa. Vaig dir, home, hi ha aquí la cultura de l'autocontrol. Si un estudiant consumeix molta cervesa, serem tots que li direm, noi, què estàs fent, no? Bé, aquests, per tant, diguéssim, són temes que estan inclosos en el que és el codi ètic. M'agradaria que quedessin clars. Us convido a fer una lectura, com deia abans, les peces que més us interessin, la part de propietat intel·lectual, integritat també, defineix límits clars i la lectura que se n'ha de fer és absolutament la que deia al principi, per promoure i per garantir la convivència entre els diferents grups.